molt bé. Com estàs? Bé. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal, bé? Bon dia. Molt bé. Bon dia. Què és bon dia? Com està el dia? Això? Com està el dia? Bien. Com està? Bien. Com va el dia? Bien. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Jo bé. Bé. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Bien. Diga. Com estàs? Molt bé. Hola, què tal? Molt bé. Hola, diga. Bon dia. Què tal? Si us plau, ens dones quantes taronges? Taronges, quantes? 4. 4? Vull un manat de gall. Què volia? 6 moniato. 6 boniato? Què voleu? 8 Sí? 4 magranes. 10 10 nous? Bé, Què voleu? dones 200 grams de cacauets, si us plau. Necessito 200 grams de ametges. Ametlla? Sí, ametges. Molt? Necessito 100 grams seques, si us plau. Em pots donar 50 grams de pinyons, si us plau? En castellano. No sé ni mai, si us plau. Molt bé. Necessites mandarines. Necessiteu mandarines? Molt bé. Digue'm. Em podria dar un codony, si us plau? Un Codony. codony? Necessita un manat de raïm verd. I fiques de moro. 2. Podria donar 100 grams avellanes dorada. Podries donar 200 grams de cacauets amb closca, sisplau? Molt bé. Em podries donar 100 grams d'ametlles sense closca? Molt bé. 4 també. Què més? Moltes gràcies. Què més vols? Res. Res més? Què més, guapa? Ja està. Ja està? Què més? Ja està. Em pots dir quan van això? Què més? Quan van? Quan van? A quan val això? Quan va? Quan van? Quan van? Quan van? Quan van? Em pots dir quan va, sisplau? Quan van? Quan van? Quan van? Sí, quan van? Quan van? Quan van? 82. Quan van? Aquí sé. Sí. Aquí tenim. Aquí tenim. Vale, cariño? Aquí tens els diners. Aquí té els diners. Molt bé. Aquí té els diners. Aquí té els diners. Aquí té els diners. Molt bé. Hola, guapo. Pots donar tiquets? Digues? Tiquets. Tiquet, sí. Digues? Sí. Me dones tiquets? Sí. Em pots dar tiquets, sisplau? Em podries donar un tiquet? Sí. Em podria dar el tiquet? Moltes gràcies per la seva ajuda i adéu, fins demà. Que vagi bé el Gràcies. dia. Gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies per l'ajuda. De res. Gràcies. Adéu, fins demà. Adéu. Sí? Adéu. Adéu, fins demà. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, adéu. Fins demà. Gràcies per la seva ajuda. Gràcies. Que passi un bon dia. Igualment. Adéu. Gràcies.
Gracias. De nada, guapa. Que vaya bien. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la seva ajuda. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies per la seva ajuda. De res. Que ho vagi bé. Adéu. Adéu.